Bon dia, nois. Estic avui a Sabadell, he vingut a l'empresa Nexus perquè he acceptat el repte de l'Àlex Tous per dedicar-me durant un dia a fer de desenvolupadora de software. Aquest ha sigut el loquet escollit. Jo crec que és superadequat. Acompanyeu-me. Quins nervis. Hola, què tal? Explica'm una mica, què feu aquí? Fem software per a hospitals i per a residències. En aquesta àrea d'aquí veuràs l'equip que fa software per a hospitals i al final l'equip que fa software per a residències. M'estic fixant en els ordinadors de tots els tècnics i veig un munt de números, gràfics. Ara anem a preguntar al Lluís a veure què és tots aquests gràfics que veig aquí. Això és una monitorització en temps real de les constants vitals de la mare a la part de sobre i de la criatura a la part de sota. Això són imatges reals d'un estómac. Que fort, així som per dintre. Acabem de veure tota la part d'hospitals i ens hem donat compte de com d'important és perquè des d'aquí donen servei a la majoria d'hospitals de Catalunya. I ara ja ens despedim de l'equip. Adeu a tots, moltíssimes gràcies i anem a veure la part de residències. Hola! A quantes residències esteu donant servei actualment? Doncs ara mateix a 500. I totes són aquí a Catalunya? 90%, sí. Un moment, que això ara em sembla molt interessant. Aquí estic veient les dues pantalles en la que es veu la part de darrere, tot aquest còdic morse, i llavors es veu traspassat en el que veurà el metge. Sí, no hi ha cap error, doncs el que farem serà l'Sprint Review, que és ensenyar-ho a la resta de l'equip i fer l'últim test final. Explica'ns una mica, Marcos, tu què has estudiat? Jo en concret he estudiat Enginyeria Informàtica. Un crac. Ara anem a fer una cosa que es diu Sprint Review, que és per veure tot el procés que ha portat al desenvolupament del projecte. El veuen, el presenten a l'equip, detecten errors, vull dir que super. El que farem és un cas pràctic, ho mostrarem a l'equip, i llavors pujarem una foto, llavors utilitzarem el Photoblogger per pujar la teva foto. D'acord, això és la meva fitxa i ara sortirà la foto que m'acabo de fer. Això també és molt útil perquè, per exemple, si em feixo una ferida, ràpidament puc penjar fotos o de l'evolució de la ferida i així el metge la pot veure. La reunió ha anat superbé i ara anem a veure una altra part de l'empresa. És a dir, ara hem estat amb la part evolutiva, amb la part de desenvolupament de projectes nous i ara veurem la part de suport. Totes aquelles incidències que arriben des de client, ja siguin amb correus o amb trucades, van apareixent en un panell i a partir d'aquí doncs, els tècnics van agafant, amb ordre de prioritat, totes aquelles tasques que s'han de fer i corregir. No ha estat fàcil, aquesta trucada. S'ha patit, però ara ja està. Per tant, després d'això, hem superat el repte i ara ja estic oficialment formada en tots els departaments d'aquesta empresa. El veredicte final, Sara, estic contractada, sí o no? Crec que series una aposta segura, així que yes. Si et formes adequadament, Nexus, tindràs les portes obertes. Estem dintre, nois, estem dintre. I no sóc l'única. Us animo a que estudieu qualsevol àmbit del sector tecnològic o concretament desenvolupament de software perquè hi ha moltíssima demanda. Ara estem a Sabadell, però és a tot Catalunya, vale? Llavors, estudieu això perquè 100% trobareu feina. No m'agradaria acabar aquest repte sense reptar a la grandíssima Juliana Canet. Juliana, t'atreveixes a continuar amb el repte?